El president de la Generalitat de Catalunya, Quim Torra, serà l'encarregat d'inaugurar una de les infraestructures més esperades del projecte turístic de Móra d'Ebre. Es tracta de la passarel·la que unirà el Passeig del Pont amb l'illa de Saurí i que completarà la tercera fase d'aquest projecte i l'última abans que s'acabi el mandat. El pont va acabar-se d'instal·lar dimecres amb una grua que va posar-lo al damunt del barranc de Faneca, una riera per la qual mai s'hi havia pogut caminar i que ara podrà passar-se per damunt. La passarel·la vol simular l'antic pont de ferro que unia Móra la Nova i Móra d'Ebre i que va ser tirat en terra durant la Guerra Civil. S'inaugurarà aquest dissabte, just quan enguany es compleixen 75 anys de la construcció del pont de les Arcades, que actualment uneix les dues mores.